Bon dia, Aina, com estàs? Hola, molt bé. I vosaltres? Molt bé. Cada quan entrenes? Entreno cada dia, intento fer o gimnàs o bici, però tots els dies descanso un parell de dies o un com a mínim, perquè al final els teus músculs han de descansar una mica. Que bé. I quants fas competicions? Ara hem començat la temporada, o sigui que cada mes fem una competició fins que arriba el juny o així, que cada setmana o cada 2 setmanes en fem una. Participaràs en el campionat de disseny d'aquest any? Aquest any nosaltres fem campionat de Catalunya i campionat d'Espanya i si hem d'anar a Copes del Món hem d'anar amb la selecció espanyola. O sigui, has d'aconseguir mèrits, com per exemple guanyar el campionat d'Espanya per poder anar als campionats del món. O sigui, espero que sí. I viatges pel món fent campionats, sortides aquí a Espanya o... Sí, l'any passat vaig anar a Itàlia, a França, també vaig estar a Xile competint i la veritat és que és molt bonic viatjar. Al final fas un esport fora de lo comú i pots veure altres paisatges i altres circuits. Que bonic. I ara què estàs estudiant? Estic fent un cicle superior de laboratori clínic i biomèdic. Què vols fer quan acabes d'estudiar? M'agradaria fer infermeria. I veus com un hobby el teu esport o voldries dedicar-te a l'esport i al que vols dedicar? Aquí jo crec que al final ara l'esport, tots els esports estan... O sigui, si tu vols dedicar-te, ha de ser com el teu treball. I compaginar estudis, família, amb vida social és molt, molt difícil. I jo ara, de moment, a mi m'agrada molt estudiar, passar temps amb la meva família i de moment es quedarà com un hobby. Alguna vegada t'has fet mal competint? M'he caigut poques vegades i espero que segueixi així. M'he fet poc mal, però una vegada me'n recordo que vaig caure i quan em vaig aixecar em feia molt, molt, molt mal l'esquena i aquell moment em va xocar molt, però al final no va passar res. I ara com va? Bé o mal? Sí, bé, ara estic molt bé. Algunes vegades has pensat en deixar-lo? Hi ha moments molt durs perquè al final si tu sempre estàs guanyant i després veus que la gent s'apropa a tu i que no vas guanyant tant, són moments durs, però alguna vegada ho he pensat, però segueixo i de moment estic molt motivada. És molt dur fer l'esport i seguir tots els entrenaments i campionat. Sí, al final tu has de compaginar tot i és molt difícil perquè hi ha moments en què vols estar amb els teus amics, però també has de descansar, però has d'entrenar i al final és dur. Què et va fer sentir atracció per l'esport? Pel descens vaig començar farà 4 o 5 anys perquè el meu germà va començar perquè va veure el meu cosí i al final ve de família i tots tres competim. Tens por quan baixes per la muntanya? No. Bueno, hi ha vegades que sí, vaig estar a Itàlia i era un circuit molt difícil i ahir sí que vaig patir por, però ara de moment no pateixo cap por. I recomanaries aquest esport als nostres estudiants? Sí, a mi m'agrada molt i la bici, estar amb la muntanya, és molt bonic, així que espero que algun dia hi hagi molta més gent. Moltes gràcies. A vosaltres. Bien?